He practicat també un tipus de poesia en què he intentat recrear una mica la vida dels poetes que a mi m'han influenciat, m'han marcat. Vaig ser un gran lector de la poesia clàssica llatina i he fet un poema a Ovidi que es titula Tristia i pertany al llibre Estigma. El darrer món de Tomis Cobert de terra estranya en una tomba ignota que el vent se li colpeja, pot ser visquis encara en el record d'antigues enamorades dones i et cantin vells poetes com jo mateix que líric, madur, pausat als versos i plany, dolgut, romànic, la nostra vida incerta, el temps que tot ho esfondre solida el teu prestigi i fa el teu nom de mestre per sempre inesborrable, per ja clàssic, mita, amant d'amor, ni el sexe perdura i és inútil, lloré mercit la fama. Tots som llavor d'oblit, el salistre que corca, quaderns, carpetes, llibres, ho amara tot de sal. Ser feliç és un plagi, escriure un deure marc, no vivim, les paraules ens desviuen i ens fan cercadors enfabrits de bellesa perduts, presoners d'una pàgina. Naufragam en gargots, a l'olimp, pura ossera de castanyers i núvols que el càlid sol grec besa, els déus també s'han mort. Tot és fum i no hi queda ja res etern. Ovidi.